Bon dia. Començant el plenari extraordinari, Mateu, en primer lloc, vull esperar la motivació de la convocatòria. El primer punt és la modificació de les ordenances fiscals de l'estat de drets, els efectes de gent i Vigo viu de gener del 2018. Una vegada aprovada definitivament, s'ha de publicar el BOI i aquesta publicació s'ha de fer abans de viu de gener del 2018. Per aquest motiu, és a dur en aquesta plenària. El segon punt és l'aprovació del pressupost i plantilla, la necessitat de sotmetre el més enllà possible de la consideració del pla, l'aprovació del pressupost i de la plantilla personal, de manera que el pressupost pugui entrar en vigor com més enllà possible dins l'exercici del 2018. No demanar la seva tramitació a la possible sessió plenària que ja seria a mitjan gener. L'aprovació dels plets de contractació de serveis en el poliesportiu municipals, els efectes de garantir que el servei de piscini no queda fora de contracte, en vista la finalització del vigent en el maig del 2018. Per tant, després d'aquestes consideracions sobre la motivació de la convocatòria extraordinària, començam en l'ordre del dia, que el primer punt és l'expedient 1378/2017, proposta d'aprovació definitiva de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la recollida i tractament dels residus domèstics. Senyor Pere Mestre. Això que em van dir la comissió informativa, l'únic que se modifica un pit que se va generar consolidacions ni tal, antes de publicar en el BOIP, s'especifica que és una unitat de referència a utilitzar en els epígrafs referents a bars, cafeteries i restaurants al metre quadrat, perquè no s'havia parlat de metre quadrat, s'ha dit que era major de 100 i menor de 150, però no s'especificava que era metre quadrat. I respecte de les extensions, la redactat anterior de que estaven exentos, que tenien qualificació de benèfits o benèfit docents. Nosaltres això ho vam modificar i vam dir que estarien els centres que tenien qualificació de benèfits i els centres docents públics i concertats, perquè molts pensaven que es quedava més clar. Però després, un pit me'l van donar compte que la llei actual de taxes i preus públics diu que només poden estar, només poden tenir excepcions, el que es preveu l'Estat, el que estableix en els tractats i acords internacionals, i per tant, davant la dubte, molts estimats més tornant a redactat anterior, no fos cosa que ja tinguessin qualsevol informació per aquest tema. Només se tracta d'això. Intervencions? Sí. Això, al final, estem xerrant de sorts vitanants a fiscals reguladors de taxa per la recollida de tractament de residus domèstics, que és el que vau voler modificar tot d'una, que va sortir muntes diàries dient que la baixaven, llavors la vau estudiar durant un any i mig, i ara, hora de fer l'aprovació definitiva, el mateix equip de govern fa una esmena i diu que no ha pensat a posar metres quadrats, i després fica el de les escoles, que és el que jo vaig demanar a la plenària del mes d'octubre. És així, si no m'he embuet. Sí. No, clar, que se'l deixa abans de bona gestió, ara m'ha pensat que era un altre lloc, jo. Ja està, ja està, ja ho he aclarit. Metres quadrats era l'unitat que faltava. Era una qüestió tècnica que, mira, que faltava, hi havia tota la numeració i faltava per a l'unitat metres quadrats. Vull dir, no crec que sigui, però bé. Molt bé, passam a votació. Vots a favor. Bé, el primer acord és aprovar definitivament la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per al recollir i tractament de residus domèstics, en ets ordenança fiscal taxa recollir i tractament de residus domèstics, d'acord amb les consideracions senyals en els fonaments de dret. Segon, publicar l'acord definitiu i el text íntegre del mateix en el butlletí oficial de les Illes Balears. Vots a favor. 10 vots a favor, vots en contra i abstencions. 7 abstencions. Ep, i què falta? Ah, ara hi pensava que ja no ho havia vist. 6. Punt 2. Seguim. Punt 2. Expedient 3526/2017, aprovació del pressupost general i de la plantilla del personal per l'exercici 2018. Senyor Pere Mestre. Bé, presentem el tercer pressupost de la legislatura i continuem amb el mateix compromís d'exercicis anteriors, que és de no pujar la pressió fiscal municipal. Continuem en el mateix nivell que estarà l'any 2015, o sigui, en el mateix nivell que me la vàrem trobar. Per tant, no hem pujat els imposts.
La fita més important d'aquest pressupost, no per cost econòmic, sinó per el que representa, és la finalització de l'hospici. Enguany, si no és de nou, el segon semestre de 2018, les obres s'hauran acabades i se podrà tornar a obrir l'hospici a Felanitx. Aquest exercici pressupostari, aquest exercici econòmic d'enguany, estarà marcat, i probablement els posteriors estaran marcats, per saber haver de deixar 3 milions d'euros, haver de consignar 3 milions d'euros com a val en el jurat provincial d'expropiació per aturar la generació d'interessos de l'expropiació de la zona verda de la punta. Això és un tema que ve de molt enrere, fa moltes legislatures i molts anys, i ara pareix que arriba en el seu fi. Per tant, si volem aturar la generació d'interessos, que és absurda, la que tenim ara, dia a dia, el que hem de fer és consignar aquests 3 milions d'euros. Per consignar aquests 3 milions d'euros, el que farem serà esperar la liquidació de l'any 2017 per veure quin romanent tenim exactament, i si tenim un bon romanent de tesoreria, possiblement no sigui necessari haver de concertar un préstec. Si el romanent no és tan gros com el que ens esperem, pues no ens queda més remei que demanar un préstec per consignar aquest dos bens. No seria tot, però seria una part. A part d'això, també tenim el problema, que també ve de fa molts anys, d'esclavellaran de la punta. Fins ara s'havia pogut torear, a partir d'ara, si no hi ha clavellaran, no se poden donar permisos per construir la punta. Des del moment que hi ha constructors que ja solars i poden construir, i volen construir, també li haurem de donar una solució. Què passa amb això de la punta? El tema d'esclavellaran no només afecta Felanitx, sinó que afecta molt de municipis, n'hi ha que estan molt pitjors que nosaltres. Per tant, estem esperant i estem en conversacions, si per part del govern i per part del Consell posaran una línia d'ajudes, o si pel contrari l'Ajuntament haurà d'assumir per ell mateix. En cas que l'Ajuntament vagi a assumir, o malament, que veiem una ajuda, també serà una altra qüestió que també condicionarà els propers pressupostos. Perquè estem xerrant que de l'expropiació nosaltres consignant 3 milions, però el jurat va dir que just preu eren 5,2 milions d'euros i els propietaris que en demanen d'haver 7, per tant, entre una cosa i l'altra, ens podem anar de 5 a 10 milions d'euros. Això, si se gestiona ben gestionat i s'actua amb prudència, aquest Ajuntament, en els ingressos que té, més o manco ho podrà dur, sense que sigui un trauma i sense hipotecar els futurs pressupostos. Però sí que s'haurà d'actuar amb molta prudència. Anant ja directament en el pressupost d'enguany, bé, per el 2018, perdoneu, és un pressupost que tant en ingressos com en despeses queda quantificat en 18.515.000 euros. Referent a les despeses, en el capítol 1, tindrà un increment d'un 7% respecte de l'any anterior. Aquest increment ve donat pels tallers ocupacionals, o sigui, tindrem més tallers ocupacionals, 9 tallers en concret, que afecten a 67 persones de distints perfils. Aquest increment suposa un increment de 241.000 euros respecte de l'any anterior, passant de 481 a 722.000 euros. Un altre motiu és la reordenació de les places: s'extingeix una plaça de segur de policia en segona activitat i se crea una plaça A1 d'arxiver. La taxa de reposició d'enguany era d'1,5, o sigui, teníem un 100% d'un policia i el 50% d'una persona de grillada, per tant, només podem crear una plaça, no podem crear curs. Així mateix han deixat dotada la plaça de la Brillada. Per si canvien les tornes i mitjà any poguessin contratar qualcú més, ja tindrem la dotació per aquesta plaça. I el darrer motiu seria la creació de 3 programes de caràcter temporal. Ja que no poden contratar gent, el que fem és crear 3 programes. Aquests 3 programes afectaran 6 persones, 6 places de funcionari interí, amb un cost de 150.000 euros aproximadament, i se crearia un TAT de turisme, un administratiu, categoria C1, i 4 administratius, categoria C2. I finalment, també s'ha prohibit l'increment de 1,75% de les retribucions. Això serà efectiu si els pressupostos generals de l'Estat ho permeten, i si no ho permetessin, aquest dobet se destinaria a una altra cosa. El capítol 2 s'incrementa un 13,96%.
Aquest increment se deu bàsicament a molts motius, perquè el capítol de despesa corrent hi ha molts motius que fan que aquest capítol augmenti. Un és la finalització de l'hospici. Com ha acabat sol, després sobre s'acabarà, se posarà en funcionament, per tant s'ha hagut de dotar una partida de manteniment perquè aquest edifici pugui funcionar. Aigua, llum, neteja, etc. El mateix mos passa en l'arxiu municipal. Hem acabat l'obra, hem equipat l'edifici, doncs ara s'ha de posar en marxa l'edifici, per tant s'ha de preveure una partida de manteniment. Un altre motiu és que volem reobrir la genera municipal. La genera municipal se vol licitar dins del 2018, abans de licitar-la s'haurà d'adequar les instal·lacions i per tant també s'ha previst una partida de manteniment per adequar la genera i poder-la licitar. La contractació de la unitat de treball social s'incrementa en dues persones més, un auxiliar administratiu i una treballadora social. També se vol fer un pla de prevenció de consum de drogues i un nou programa anomenat Patis Oberts. S'amplien les partides de neteja viària, recollida selectiva, degut a la nova licitació que s'ha duit a terme, Florentins necessitadament neteja, per tant, han hagut de posar més dobbers en aquestes partides per intentar netejar més el poble. I a més, en què s'hi ha pogut incrementar més? S'ha incrementat molt, però en què s'hi ha pogut incrementar més? També se mantenen les partides dedicades a neteja per empreses d'inserció, tipus Aproscom i Estel de Llevant, per fer netejos puntuals a zones on no estan vestides dins d'aquest contracte, com hem fet fins ara, i també s'augmenten les partides de tractament de residus. Enguany hi ha hagut un augment de tones d'un 12,5%, això ha fet TIRME, MAC, ADALMO, tot això. Aquestes partides han pujat molt i també han previst un augment, probablement l'any que ve compren. Un altre tema és la nova licitació del pavelló, que també ha sofert un augment considerable. La gestió de multes i la recaptació de tributs també han pujat els ingressos i també pugen les despeses. L'elaboració d'un pla de transparència i d'una nova RLT. No tenim personal suficient per publicar tot el que s'ha de publicar damunt la plana web per complir la llei de transparència i és molt necessari, ja ho havien dit, i va ser un incompliment perquè ja ho duem en el pressupost de l'any 2016 i no ho varen fer, és molt necessari fer una RLT nova. Ja s'ha iniciat l'expedient dins del 2017, ja hem iniciat l'expedient, els plets ja estan fets i a principi del 18, ja si se pot ser gener o febrer, ja se licitarà. Un altre motiu és l'increment de les partides destinades al Pla General. El Pla General, correcció d'eficiències digitals i de patrimoni i aprovació definitiva del Pla Especial del Centre. Per això s'ha durat a terme un estudi de recollida d'aigües pluvials de la xarxa urbana de Felanitx, un projecte d'abastiment d'aigua i gestió d'aigües residuals i l'estudi acústic i mapa de la nou de Felanitx. També s'incrementen les partides de projectes, a part dels projectes que volen dur a terme a la pròxima legislatura, que volen fer el pròxim any, volen posar en marxa, també s'haurà de pagar la factura d'en Joan Vilà, aquella factura de la reforma del cementeri que se va dur a terme. En el final li han donat la raó a ell, per tant s'haurà de fer efectiva aquesta factura. Si ha donat la raó, perquè vàrem presentar, quan se va presentar la reclamació, era el darrer dia que se podia presentar i el tribunal va considerar que presentar una reclamació el darrer dia pues, que no era de rebut. El nou plat de platges també, se va deixar el nou plat de platges i també fer el projecte de la coberta del pavelló de Jazz Concos. Dins l'any 2018 farem el projecte i si no res de nou, fins l'any 2019 se durà a terme l'obra. Un altre motiu d'aquest increment és la redacció del pla museístic, que serà el punt de partida del Museu dels Claustres de Tianjia. També s'adequen les partides de transport de joventut, fins ara només s'havien contemplat la sortida d'escolònies i activitats, i el Mussol Buts a Pallau per una altra partida, s'ha ajuntat tot i s'incrementa aquesta partida, la realització de l'Olimpiada Robòtica i dues noves activitats com són la dinamització comunitària i la promoció del voluntariat. També augmenta la despesa en tallers ocupacionals, quan hi augmenten de tallers tenim més gent, doncs hem de comprar més roba, més material de construcció, més formació, i per això s'augmenta aquesta partida. S'incrementen les partides de camins, vora vies, vies públiques, clavellaram i aigua potable. Les partides de clavellaram i aigua potable, així com anàvem fent carrers, com se feia abans, no? I així com vas fent carrers, vas fent les xerxes noves, tant de clavellaram com d'aigua potable, però els carrers que ja no has pogut reformar, les xerxes ja dius són més bé i han de menester més manteniment. Enguany han tingut moltes rotures
i s'aprova que l'any que ve continuarà amb aquesta tònica, perquè això, en vez de compondre-se, s'Espanya més. Les partides de camí en vora vies i vies públiques s'augmenten, perquè ja, com hem dit abans, el superàvit, el remanent de tesoreria, s'haurà de dedicar quasi exclusivament a l'expropiació de la punta, no tot, només podem emplear una part per camins, però sí que molt s'haurà de destinar a això i, per tant, hem hagut d'augmentar aquestes partides perquè se'ls pugui assumir el pressupost ordinari. També concertarem una operació de renting per 3 nous vehicles, un per la policia i 2 per la brigada, a part d'un altre vehicle elèctric que molt bé subvencionat, que també serà per la brigada. El cost del manteniment que teníem del parc actual és brutal i ens compensa molt és fer un renting. És a dir, s'ha de tenir en compte que aquesta legislatura ja seran 9 vehicles que hauran adquirit, per tant, un renovat 9 vehicles de tot el parc que teníem. Una altra partida que també augmentam són la de neteja d'edificis i d'escoles. La partida d'edificis, quan hem incrementat en 2 nous edificis i 2 que no estan inclosos, que és el centre civil de Sorta, per exemple, quan hem augmentat edificis i hem augmentat metres quadrats, hem d'augmentar la partida de neteja i la partida de neteja d'escoles era insuficient, era molt justa i també considerant un lloc que van anar a lot petits s'ha de fer més neteja i també hem incrementat a partir de neteja de les escoles. I finalment, respecte d'aquest capítol, es crearà una unitat canina policial que no teníem i ja també se vol posar en marxa. Respecte del capítol 3, aquest capítol té un estalvi considerable, amb una reducció de 282.000 euros, passant de 663 a 381. S'ha de tenir en compte que aquesta legislatura, al principi de la legislatura, el deute de l'Ajuntament eren de 3.900.000 i ara serà de 700.000 euros a final d'any. Per tant, s'haurà reduït el deute amb un 82%. El capítol 4 també s'ofreix un increment d'un 6%. Aquest increment se deu a diversos motius. Un és l'elaboració d'un nou conveni de salut bucodental per persones en situació d'exclusió. S'augmenten les partides de Rossells i de la Fundació Museu Carme Bausà, s'incrementa l'aportació a la Fundació Escola de Música, se consigna una partida d'escànon de la deixalleria, prevent que la podem adjudicar en el segon semestre d'enguany, i finalment s'augmenta en 10.000 euros la partida d'ajuda a emprenedors. Això és perquè posam la zona d'Escorso i d'Esquerrer Assumpció dins el llistat de zones subvencionables. Aquestes zones són zones que estan un poc degradades, o molt degradades, i amb aquesta ajuda intentarem que els comerciants, els que estan en aquests carrers, puguin o se decideixin a millorar un poc l'entorn. Continuarem amb la partida de 6.000 euros del projecte TOMO, també continuem un any més. En el capítol 6 d'inversions, això és el capítol que té un moment més gros, que és un moment d'un 68,89%, això bàsicament se deu a la bona salut econòmica de l'Ajuntament, justament en la subvenció que rebem per part del govern i de la conselleria. Quan fèiem el pressupost de l'any 2017 ja varen dir que les bones previsions permetrien tenir un superàvit i un bon remanent de tesoreria, com així ha estat, hem tingut 3.100.000 de superàvit i un remanent de 5.000.000, i igualment que l'any 2017, enguany també les previsions són bones, i per tant, preveiem que tindrem un bon remanent i podrem disfrutar de superàvit. A part de superàvit i de remanent, també disposarem de l'ous i de turisme, com hem tingut fins ara, i això calculant que seran uns 270.000 euros que podrem disfrutar. La inversió més important que s'haurà de tenir en guany seran les reformes del Castellet, del carrer d'aquí davant, el carrer del Bici de Calaferrera, la via de cintura de Falanits, el passeig peatonal de la carretera de Serenal, el carrer Palat i el carrer Cifra. Això s'ha fet en dos mesos del 2017, però està en fase de licitació ara i s'executaran dins del 2018. La reforma de les instal·lacions esportives mitjançant una subvenció del Consell. Posarem o que enviarem la gespa en el Torrentó. Se faran dues instal·lacions fotovoltaiques en el col·legi Joan Capó i el Llà. Se farà un tram de clavellaran del carrer de Mareis. Se sotagaran escales de la plaça Santa Maria Lida. Se reformarà la sala d'actes de la Casa de Cultura. Se duran a terme diverses inversions en parts i se farà el segon i el tercer pagament de l'expropiació del sistema general esportiu. Les dues parcel·les que hi ha que hem d'adquirir de vora el pavelló, una dins el 2018 ja passarà a de l'Ajuntament i la segona només ens quedarà un únic pagament a fer dins l'any que ve. Dins el 2019, perdoneu.
A banda de dins el pressupost ordinari, també hi ha dues actuacions que durem a terme en dobbes de l'ous i turisme o de superàvit, ja veurem de on ja farem el dobbes, i serà una, fer un aparcament a darrere de l'hospici per 21 vehicles, ja que posant l'edifici en marxa també m'agradarà fer, volem fer un aparcament a darrere perquè pugui encabir 21 vehicles, i per una altra banda reformar la casa del mar d'esport perquè puguin encabir els serveis socials. Deixaran el centre civil d'esport i passaran a la casa del mar. I així el centre civil se podrà dedicar a altres tasques. El capítol 7 té una baixada important, només queda realitzar la darrera aportació de l'hospici, són 67.000 euros. Amb això ja haurem pagat tot el que s'havia de pagar per tornar a posar en marxa l'hospici. En sobre, també ens importa sobre molt d'ha donat per poder comprar tot el mobiliari, per tant, amb això sí, estem encoratjats. És important dir que el préstec que varen demanar a principi d'any, per principi no, en el març, que varen demanar el préstec per pagar l'aportació que havien fet a l'hospici més el carrer Jobert, era un préstec de 604.000 euros, varen dir que en guany el tornaríem i ja s'ha retornat. Per tant, el préstec que se va demanar per fer segon aportació a l'hospici ja l'han retornat íntegrament. S'augmenta la subvenció per rehabilitació d'immobles i façanes en 40.000 euros, passant de 80.000 l'any passat a 120.000 l'any que ve. I, finalment, respecte del capítol 9 de passiu financer, aquest capítol ha disminuït amb un 36,84% respecte de 2017. Les amortitzacions que hem dut a terme en guany han pogut baixar aquest capítol fins a 360.000 euros. La part d'ingressos. A la part d'ingressos, el capítol 1 augmenta un 13,30% respecte de l'any passat. Aquest augment se deu bàsicament a les noves altres d'IBI, tant en rústic com urbà, i a la nova regularització catastral que ha fet el Ministeri. En base en això, volem aclarir que veure si ha pujat. Aquesta regularització catastral nosaltres hem previst damunt del pressupost un augment de 700.000 euros. Això se deu, per una banda, a coses que no estan declarades, que és vera, dins urbà, totes les cases que eren de l'any 1900 els hi han adjudicat una reforma, cosa que això sí que molta gent ha balallat i amb motiu, perquè no té per què saber, però ha hagut un pot de desastre, ha estat dins el rústic. Dins el rústic, per una banda, sí que és vera que han aflorat moltes coses que no estan declarades, portasses, piscines, cobertes, tot això ha aflorat i la gent no ha tingut res que dir. Però una cosa que sí que ha aflorat i no havia d'haver aflorat és que s'han imputat valors cadastrals a les explotacions agràries. Fins ara hi havia com un non entente cordiale, però sí que la Direcció General de Cadastre de Palma mai havia valorat aquestes construccions. No s'havia fet mai. I fins ara havia estat així. No imputaven com a valor cadastral. Enguany, el Ministeri, el senyor Montoro havia demanat el BES, ha ordenat una empresa de Granada que faci la revisió cadastral. I si aquesta empresa ha vingut aquí i ha arrembat, tot on veia un ombre, passava un tauladell i feia un ombre, això era una construcció i això ha de computar. Per tant, boveres, sestadors, llaliners, tot això ha passat a tenir valor catastral. Això sí que considerem que s'ha de corregir i prendre mesures per corregir aquest d'això. Què passa? Quines mesures se poden prendre? No ho sabem. Havem de mirar, amb els estem estudiant, perquè el que sí que tenim clar és que baixar el tipus d'IBI d'en rústic no és solució. Si una bovera per metres que té, i els llaliners per metres que tenen, que són molt de metres, clar, és fàcil que tinguin un valor cadastral de 120.000 euros. Si baixem l'IBI d'en rústic un 5%, com vosaltres vareu dir, passant d'un 0,73 a un 0,71, per exemple, a una bovera que té un valor de 120.000 euros, ara pagarà 876 euros, amb aquesta rebaixa d'IBI pagaria 852. Per tant, li estuviríem un 24 euros. A un agrícola o un explotador llanader que ara no pagava res, li diguin, no, si ara no hauràs de pagar 876, però no passis penes, que nosaltres te bonifiquem i només no hauràs de pagar 852. El traje ja l'hem fet. Per tant, el que s'ha de fer és un altre tipus d'actuació, que s'ha anat cap a subvencions, ha anat cap a una manera que jo li pugui bonificar 800 euros a aquest senyor. Ja si tens 50, 60, 70 explotacions llenaderes, que els he de bonificar a cada explotació 700, 800 euros,
ell el farà content perquè no li suposarà un increment brutal, si que potser haurà de pagar 100 euros per una cosa que antes no pagava res, però no haurà de pagar 1.000. En canvi, si vagis tipus d'interès, estaran contents l'alemany que té el gran xalet amb la gran piscina i la gran pista de tenis, i es farà vila nostra gent content perquè li haurà baixat 24 euros. Per tant, creiem que la solució no és baixar el tipus de divi, sinó és anar a una altra solució en la qual es farà bé si que tingui un benefici que sigui tangible. En el capítol 2 també s'incrementa, aquest capítol s'incrementa quasi un 100%, ja que el sector de la construcció sí que es veu que ha tornat a apuntar. Per fer el càlcul d'ingressos d'aquest capítol, el que hem fet ha estat veure els drets reconegut dins del 2017, més tots els expedients que han entrat dins urbanisme i estan pendents d'informar. Així tot, hem estat bastant prudents, així com en tots els ingressos, però amb aquests especialment hem estat prudents perquè sabem el que ha passat dins del 2017, però no sabem el que passarà dins del 2018. El capítol 3 també té un increment d'un 9,73% respecte al 2017. Aquest augment se deu bàsicament a 4 punts. Un és la nova taxa de fens. La taxa de fens que teníem fins ara era deficitària en 280.000 euros, cosa que era inassumible i legal. El que hem fet ha estat igualar ingressos a despeses i, de fet, no l'hem hagut impugnada, cosa que ens congratula. I bàsicament la diferència, ara tributaran un poc més del que tributaven els hotels, tributarà el lloguer vacacional que ara no tributava i la resta d'activitats s'igualaran. Així tot encara som una de les taxes més baixes de tots els municipis semblants a Felanitx. Un altre motiu és l'augment de les taxes per llicències urbanístiques, com en dirà ara el sector de la construcció per ell que torna a partir, per tant també s'han augmentat un poc. Un altre motiu és l'abonament del Consell d'una part del destí històric per sancions d'infraccions urbanístiques, 107.000 euros, això són dues infraccions de l'any 2010 i l'any 2011, això el senyor Tula ho va demanar, ja ho tenim després tot punt mostrar, perquè ara per tema de protecció d'ara no poden treure, però són 5 o 6 infraccions que venien de l'any molt antilles, però aquests 107 són una de l'any 2010 i una de l'any 2011 concretament. Una altra previsió d'ingressos és el que rebrem per part de l'Agència d'Institut Urbanística. L'any passat, els 5 anys, no ha rebut molt poc perquè me'l van donar d'alta a final del 2016. Dins del 2017 ja hem estat tots el 2017 dins l'agència, per tant ja rebrem més ingressos i a partir de l'any que ve pues, això anirà en augment. I finalment, per l'augment d'ingressos per multes de trànsit. A mitjan any ja havien doblat les previsions que teníem damunt del pressupost. Això no és que hem incrementat les multes de trànsit, s'han igualat. Quan nosaltres vam entrar, no sabem per què, hi va haver una baixada brutal de tot que se cobrava darrers anys de multes de trànsit i ara ha tornat a pujar igualant-se l'any 2014, 2013, 2014. Mantenim la previsió d'ingressos de selectiva. Maldament ja hem fet, o sigui, esperant que s'incrementaran però per prudència no els hem volgut pujar, s'ha dut a terme o s'ha dut a terme una campanya informativa bastant potent amb bars, restaurants, comerços, hotels, ciutadans, per tant creiem que sí que hi haurà un augment, hi haurà un repunt en la selectiva, en el reciclatge en aquest municipi, però per prudència els hem mantingut. El capítol 4 també té un increment d'un 10,46%, això se deu bàsicament a l'augment de dotació dels tallers ocupacionals, que tenim més tallers, més gent, per tant, molts han ingressat, que és un 50% més que ens van ingressar l'any 2017, i també per l'aportació de 162.000 euros per part del Consell per la renovació d'instal·lacions esportives. Un apunt que no s'ha tingut en compte, però que sí creiem que també tindrà incidència, i sobretot l'any 2019, és que la participació a tributs de l'Estat, sí que varen tenir l'any 2013, varen tenir una liquidació negativa, això te penalitza durant 4 anys, ara ja hem acabat, ja no ens penalitzarà plus, i per tant, preveiem que dins l'any, dins el 2018, i el 2019 segur, això, ja que ja no ens penalitzarà, tindrem una aportació superior de l'Estat en la participació de tributs de l'Estat. Com que això, fins que no s'aprovin els pressupostos generals, no ho sabrem, també hem estat prudents i els han deixat perquè els hem augmentat en 23.000 euros, una cosa així, un augment simbòlic. Respecte al capítol 5, no ha sofert cap variació significativa, més o menys està igual, i les poques variacions que he pogut tant a l'alça com a la baixa són pels cànons de les licitacions fetes,
I finalment, del capítol 9 de passiu financers, la previsió d'aquest capítol és 0, no tenim previst fer cap préstec, esperant a la liquidació dels pressupostos del 2017. En, com he dit abans, en saber la liquidació quin romanent poden disposar, sabrem si hem de fer un préstec pel tema de la punta o si no és necessari fer el préstec. Si poden passar sense fer-lo, evidentment passarem sense fer-lo. En conclusió, crec que hi ha pressupostos, un pressupost acurat, o sigui, una previsió d'ingressos prudent, no, malament hagin incrementat molt, és un augment prudent. S'ha procurat que totes les sèries de govern puguin assolir els objectius que s'han marcat. Tots els regidors van presentar uns objectius i crec que s'han complert tots. També se potencia el pla general i els increments que tenim en matèria de manteniment en aquest municipi són per necessitats clares que té el municipi. Gràcies, senyor premestre. Intervencions? Sí. Ara, quan escoltava el senyor mestre, i havia llegit un poc això, que és que m'haurà tocat la loteria. M'haurà tocat la loteria, tenia una legislatura, bueno, un govern i un consell, i jo dic, de bon rotllo, i voldríem aquest toquet això. Que un govern i el consell doni la quantitat de subvenció que dona. Això m'haurà tocat la loteria. I vull dir, ho fornitxés un de grins, perquè a nivell d'autonòmic i insular no ho hagin de pagar, com han pagat altres vegades, però ho han de grins. Ja m'hagués agradat això, i és com un reconeixement, ben si mos entenem, mos va tocar una altra una legislatura fotutíssima, que no mollaven un euro, que no podien fer una punyeta inversió, pues, i ara n'ha mollat. Beníssim, pues, fer un itxest, no sé com mos anirà després, no sé com anirà a nivell insular, si farem un tro a nivell autonòmic, però mentrestant, pues, m'ho hem aprofitat. Per tant, beníssim, un 10, amb això, xapó. Ara bé, vull dir, llavances, i tot el mateix, ja m'hagués agradat. Ara, evidentment, és el darrer pressupost que se fa sencer i, evidentment, és un pressupost electoral. Un pressupost totalment electoral. Teniu en compte que l'any 2015, amb un pressupost de 16 milions d'euros, hi havia 1,5 milió d'inversió, i ara amb un pressupost de 18,5 milions, hi ha 1,5 milió d'inversió. Què vol dir això? Que continuem amb la mateixa tònica que vau començar. Heu incrementat la despesa corrent un 22%. Bé, pues, vegeu el que fa el govern i el consell és normal. Personal, no sé què, subvenció, lògic, vull dir, se gasta. Senyor mestre, li demano una cosa, antes d'escriure res damunt, ja sé que vostè no, sa memòria, no, el senyor Roig, li retreu molt això de sa memòria. Escolti, no dóna ni dir, ni sobretot que no ho sentin els periodistes, que sa pressió fiscal no ha pujat en aquest ajuntament, perquè vostè mescla aus en caragols, miracles, pots i lourdes. Ja sé que vostè vol fer miracles d'espais peixos. La primera, la pressió fiscal, que aquí queda molt bé, que políticament és correcte, l'empleen incorrectament, la pressió fiscal és la quantitat d'imposts que paguen els falnitxers. Vostè creu que amb un milió més d'ingressos pressupostats els falnitxers paguen els mateixos imposts? Amb un milió de més d'IBI? No paguen el mateix. Això surt de les butxaques dels falnitxers, que se mantenen els mateixos tipus, correctíssim. Mateixos tipus que l'any 2015, correctíssim. Ara la pressió fiscal no facis comptes, eh? Perquè se li sortiran els colors a tots. Pot sortir els colors un pacte d'esquerres fer això. Clar, ja li vaig dir, llavors si podríem baixar si ve un 5%. I vostè me va sortir en el tema de la zona verda de la punta, d'un tema de clavegueran que també desconeixíem fa un període de mesos, i tot aquest trull. Clar, però amb un milió més d'ingressos pressupostats, que no sabem si serà més, no sabem si seran més, de noves altes. Quina partida hi ha aquí per començar a preparar aquest bunyol que mos vendrà? Mantenint la mateixa despesa que l'any passat, que ens proposa quasi un milió d'euros, directament per l'expropiació. Però no, abans s'ha anat aquest milió d'euros. Hem remuntat despesa. Són faves comptades. S'incrementa, resulta que mos incrementa un milió d'euros per pressupost, un milió i mig d'euros per pressupost. I va, a on se'n van? On se'n van? A despesa. Clar, és que si havia pujat, llavors es diu, per el tema de les... Perdoni, aquí hi va haver una revisió catastral fa una sèrie d'anys i ja mos varen dir que havien de fer
havien de fer unes gestions en so cadastre. Vostè diu que a partir d'ara faran unes gestions, perquè hem de mirar a veure com ho poden fer. Perdoni, vostès duen que farien unes gestions per revisar la baixa el valor cadastral de Felanitx. Ho van afirmar vostès. No, evidentment, això no és una baixada. Això no és revisar la baixa, quines gestions han fetes. Per fer de repartidora, sí, són molt bons. Per fer gestions, pues, almenys en aquest cas, no han estat bones gestions. No han estat molt bones gestions, perquè, com vostè ha dit, crec que n'hi haurà qualcun que estarà ben content en tot això. I si arribem aquí dos muntes per un pot, només han parlat un millor de noves altes, de comprovacions, inspeccions, i això. Ens veurem com acabarà això. Jo vull veure com acabarà tot el truc aquest de tot això. Capítol 2. S'incrementa un 97% llicències d'obra, passant de 200.000 a 400.000, que supos que és per Sant Bosc, ja, urbanisme, que no surten les llicències. També és mala gestió, això. Estem mesos a donar les llicències, estem mesos a donar final d'obres, també demostra que, si no ha dit més, ja veiem com va la gestió. Capítol 3. Ingressos per ordenança de defensa. Senyor mestre, jo crec que aquí s'ha embuat. No és il·legal a una tassa cobrar menys. Vostè ha dit que és il·legal, que era il·legal que la tassa se recaptés menys. No, el que és il·legal és recaptar més. Per tant, i això no és un increment de pressió fiscal. 200.000 euros més que pagaran els fonetxers. Que el servei ha augmentat tot el que sí, però no torni a dir que no ha incrementat la pressió fiscal. Just aquí ja tornem a ser 200.000 euros més que se pagaran que no se pagaven. També fa bon fer números així. Les taxes de llicència només 3 quarts de la mateixa. El Consell de Mallorca, sí, ara venen les multes posades fa anys, me'n queda qualcuna de grossa, no sabem si l'agència de disciplina urbanística aquí que mos donarà, ho tenim tot donat i no varen firmar cap contraprestació ni res, mentrestant aquí una temporada, per no tramitar l'Ajuntament ens expedien d'obres, els enviaven al Consell Insular, durant 6 mesos no se va tramitar ni un expedient d'infracció urbanística en aquest Ajuntament, perquè se varen tramitar tots. Llavors el van enviar tots, que apenes Consell Insular, també. Bona gestió per part seva, beníssim. Moltes de trànsit, l'any passat li van dir, tothom fa ponda en aquest Ajuntament, van baixar la zona. I el senyor mestre va dir, és que no se van per aquí, resulta que van baixar la recaptació i ara torna a pujar i s'iguala. Això és una bona resposta d'un regidor d'Economia, és una bona contesta, senyal d'una bona gestió d'aquest departament. 162.000 euros d'ajudes del Consell Insular d'Esports. Està molt bé. És que està molt bé. Està molt bé, és que no em poden dir res. Personal. Ara resulta que fem un programa que seran 150.000 euros per posar un cap de premsa, per posar un tag, per posar no sé què. Si m'ho accepta delegació de govern, i mentrestant, la bona gestió és que és un altre pic, el pressupost d'aquest Ajuntament, tots els representants personals els han votat en contra. Senyor Simona, senyor mestre, la passada legislatura presentant dos pressupostos seguits en el vot del personal en contra, res, no m'haguessin dit res, suposo, no? Hauria estat tot flors i violes. Dos anys seguits, pressupost, negociació de pressupost, mesa de personal, vots en contra, mai s'havia passat en aquest Ajuntament. Enhorabona, mai s'havia aconseguit en aquest Ajuntament. Ah, no, pressupost de plenari, tots els vostres encontres personal. No tot han de ser flors i violes, suposo, no? Per un motiu o l'altre ho he aconseguit. Per no dir que sol no anomenau que un pit se varen xiquiar i sol no varen negociar. Però bé, ara posen tot això, aquest de premsa i tot això. Reclassificació al lloc de feina, l'any passat vos varen dir que no el vareu posar, primer any va dir que sí, a la darrera junta de personal, aquesta no s'anterior dels anteriors propostes, va dir que no sabia si ho farien, ara resulta que dins d'enguany han fet esplet ja amb fues, i ara els farem. Però mentrestant han fet els canvis. Al lloc de tenir la reclassificació, al lloc de feina, anem canviant. Llevam una plaça, afegim una altra, i mentrestant la reclassificació al lloc de feina se fa. Òrgan de govern, retribució del càrrecs. Nosaltres crec que cobrem el mateix. Les dietes són iguales. Resulta que aquesta partida de retribució del càrrecs ha passat de 209.000 euros el primer any a 215.000. No ho posat, cal que ja no ho posat aquí, que els regidors també s'han pujat el sou. Això ja l'any passat ja vos ho vau deixar.
Això com vendria també que ho posàsiu també, no? Perquè nosaltres no ens han pujat. I les dietes tampoc han pujat. I això se gasta. Capítol 2. Despesa corrent. Molt bé, sí, el que he dit. Un 46% del total, quasi la meitat. Se posa en marxa l'hospícia, un 10. Un 10. Ah, un altre. S'ha fet el pla de viabilitat i gestió que vareu firmar que se faria per posar en marxa l'hospícia o se donarà un altre pic, una altra externalització com el que se fa en els drets serveis. Sabeu quan se farà o no se farà? També ho teniu firmat, ja ho crec que ja ho van dir l'any passat. També, bé, hi ha gent aquí, vaig veure que també havíeu de fer gestions en la... Exigirem, en aquest cas no s'havien de fer gestions, en el govern que se fes una reforma a la Unitat Bàsica de Salut de Porta Colom. Reivindiquen l'obertura de la Unitat Bàsica de Salut Bàsica de Porta Colom i SPAC de Falonitxes d'Hora Baixes. S'ha fet aquesta gestió, per curiositat, perquè ho teniu aquí firmat, diguem que, jo què sé, això no són dos veres, això has fet gestions. Reparacions d'aigua, bé, normal, fa un parell d'any que li deien que s'havia de muntar la partida en quan la pugen. Està bé. S'amplia les partides de neteja viària, i recollida selectiva. Està bé, Falonitx ho necessita. Però clar, el 2017 van passar de 215 a 264. Hi havia 264.000 euros per gastar en aquesta partida l'any 2017. Se n'han gastat 90.000. 87.000. 90.000. Ja podem aguantar partides. Si no se gestiona bé, podeu posar tots els topes que vulgueu. També la proposta, la nova licitació del pavelló. Que ara sí que ja el pavelló també, ni brigada ni res. Bé, és el mateix model que heu seguit vosaltres durant aquests anys, s'externalitza tot. Farem un enllà quinina a la població local. És necessari. No ho sé, demà, és necessari. N'hi ha pobles veïnats, com el meu pens, que ja en poden tenir en una i si havien de les terres respiraven i com... Tothom ha de tenir una idea que n'hi ha ara. Urbanisme, tornant a posar el tema del pla general d'ordenació urbana, que una junta de portaveus van dir que en el desembre Puntur hi hauria de ser un gran projecte o qualque cosa. Tan bona gestió com nosaltres, no? Tan bona com nosaltres. Manteniment de barbies, se torna a pujar. Molt bé. De 26.000 a 35.000, pregunta que hem fet en aquesta plenària. 10.000 d'aquestats. Molt bé, per repartir va molt bé això. Quan hi ha dos veig aquí va de bé. Surt aquí al mig i dic, ha muntat les partides, no sé què. Vale. S'han d'aquestar després, entenc jo, no? No, està bé així. N'hi ha una... Senyora Nara, li volia demanar una cosa. 65.000 euros. No, per la seva àrea. O sigui, vull dir, és a part que li toca, molt bé. Hi ha una inversió de 65.000 euros, altres inversions noves associades al funcionament operatiu dins la partida de parts. Jo crec que li han donat mans lliures per fer el que vulgui de dins. Narbona, també. Festes. Hombre, a si mateix n'afegim 23.000 euros. Clar, doncs, a les darreres... Una de les darreres, jo no sé si sol 30... Bé, ja, no, bé, és igual. Una de les darreres... No afegeixen 23.000, clar, la modificació de crèdit que feia de nou de l'any 2017 en van afegir 16.000, llevant-ne 8.000 de verbenes i 9.000 de llogarets i ja n'afegeixen 23.000, almenys per cobrir un poc la cosa. Bona gestió, també. Esports. El senyor Costa ha de dir, oh, ara que el Consell mos dona dos vés, ara farem tot el que no hem fet durant aquests dos anys, i nosaltres hem dit que hi havia poc manteniment, ara se farà tot. Beníssim, menys mal que se fa, menys si mos entenem, menys mal que se fa. I més normal de subvenció del Consell, muntant també trofeus, qui n'hi hagi. I les subvencions. Quin va enxerrar l'altre dia també les subvencions. També poden enxerrar la gestió. Marcava que si mateix ja posen 2.000 euros per activitat de les festes de Nadal. Suposo que el supervisor ja un poc i el marcadet. També...
Està bé, molt bé, però si dones un poc a mantes o es pot estirar un poc. Si aquí està en la meitat, tampoc, senyor Duarte. Molt bona gestió l'altre dia, es va vendre molt bé, però a hora de números han quedat molt bé sense llistat. Ja sé que ho reparteixen i que molt bé. Fires, contratació, treballs per a fires. Més que la doblam. Ventura també un pot de feina, un pot de gestió. Camins, després de menys dos anys, comprat el tractor. I ara posàvem 5.000 euros, qui són? Ah, no sé si eren 5.000 euros. 5.000 euros per posar maquinària, que era, no sé com ho posa, bé, un aparato, no sé què era, bé, per comprar la maquinària adjacent, no sé com ho posa en el tractor. Espero que no estiguin dos anys més. A la partida de camins també passa de 63 a 115.000. Està bé, però també varen posar recursos extraordinaris de Salou, ja no sé si després li tornaran a augmentar la partida, però bé, així tot encara que han augmentat realment, no s'hi hagi augmentat, perquè van tenir una injecció important de liquidez en tema de l'ous de 200 i pico de mil d'euros. Per tant, també hi ha molta feina que hi ha aquí a fer. O sigui, festes i esports s'han adonat a partir de grossa. Participació ciutadana, 32.450 euros. Tenim la ràdio Falunit per aquí amb mi que funciona, bé, funciona, també fa un any que fem un plec. També, bueno, també, com deia el senyor Batles, l'altre dia gestió molta. De totes maneres, participació ciutadana aquí ha estat 5.000 euros de 32. Ja què sé, ja què vol que vol dir? Fa molt bon governar. Tenien tant de dobbers, fa molt bon governar en totes les subvencions i en totes els dobbers que donen de ciutat i del Consell, i que això ho alap. Fa molt bon governar ingressant 1.500.000 d'euros més amb impots, encara que el senyor mestre digui que no s'ha augmentat la pressió fiscal. I tot això fa molt bon repartir. Com he dit antes, sabeu que estem en un dels darrers anys, deu ser el darrer pressupost que fa aquest pacte de manera integral, els altres ja no saben si li tocarà gestionar ells o uns altres. I per això supos que aquest pressupost fa això, ha fet això. Ha repartit, ha fet. Diu que fa bona gestió, val, o sigui, fa molt bon fet, bona gestió, sí, en tot el que són augmentar partides. Augmentar partides. No sé, doncs poden continuar, això que és després. Senyor Pere Mestre. Bé, intentaré contestar tot el que pugui. Pressupost electoral. Això és un pressupost electoral. No sé com diu l'electoralisme d'aquest pressupost. Era molt fàcil fer un pressupost electoral. Fer el que han fet vostès les darreres legislatures i els altres, i tots els que han llegut aquí. S'apunta, clavellaram i expropiació. Cosa, pum, passa la pròxima legislatura. Ja és molt fàcil, perquè mos queda un any i mig. I amb quatre recursos i quatre deixons ho passam a l'altre any, no consignam un cèntim i baixant civil. Això és un pressupost electoral. I baixant civil, i no un 5% com de vostres, ho baixem un 15%. Baixant civil un 15% mos quants medalla. Han baixat. I els prats que venguin ja se'l trobaran. Tindran un 15% menor d'IBI i tindran el marron de la punta que durant la solució. Però bé, ja ho veurem com ho faran després. Si pot ja no s'hi pot. Això seria electoralisme. Ara, aquest pressupost, l'electoralisme no s'ha volgut. Vostè va dir bé, vostè va tenir una legislatura dolenta, li donen tot això a bo, va tenir una legislatura dolenta. Nota no l'havien tinguda, però si nota no l'havien tinguda, no és culpa nostra, vingui a dir, m'entén? Té raó amb això. Ara, rebeu molt de dobles de subvenció? Evidentment. Pugeu la partida de manteniment i la despesa? Evidentment, senyor Tauler, vostè va tenir una mala legislatura, li reconeix, no tenien els dobles que han tingut nosaltres, li reconeix, i feien el que podien o trobaven més bonament. Nosaltres hem tingut més dobles, i per tant, quan hi havia unes matances dins de la nit, que costa de 7 per can jo, en neteja, en manteniment d'això, i que hem fet, doncs, augmentant les partides, perquè tenien dobles. Si no tenien dobles, com vostè no en tenien, doncs no els augmentarien. Quan ja tenien dobles, les augmentem. No s'havia de fer menys de la nit, clar que s'havia de fer menys, i encara hem fet curt a la millor, i encara hem fet curt a la millor. Per això, aquestes partides en manteniment, no s'ha de, si feien l'hospici, no l'han de posar en marxa. Si feien l'arxiu, no l'han de posar en marxa. Si ho van fer vostès, nosaltres ho posem en marxa. Han de destinar dobles en això.
coses que estan mal gestionades, com la genera municipal, la volen tornar a posar en marxa. I estem més dos vegades en despesa corrent? Evidentment que hi estan més despesa, perquè els tenim, i clar que els tenim, i volen millorar el poble, i estan augmentant-se despesa corrent, perquè això és normalíssim. Si no tinguéssim els dos vegades, pues no els hi estaríem, clar que els tenim, els hi estem. La pressió fiscal, ja sabi, no l'augmentam. Vostè diu, augmentar la pressió, sí, senyor mestre, vostè augmenta la pressió fiscal. No, perdoni. Sibi, l'augment que haurà d'Ibi, l'han fet vostès. L'ha fet el seu ministre de Madrid, ha estat el que tindrà, el desastre que ho ha fet Nino Rústic, ha estat el seu ministre de Madrid. Això de posar un valor cadastral a una bovera i un d'això, ha estat vostès. M'entén? I nosaltres l'haurem de solucionar. I no sé com ho solucionarem legalment, s'haurà de mirar de quina manera, però això no ha estat vostès. O sigui, no vagin dient. I ja li expliqué que si baixem Sibi el tipus un 5,1 de vostè, la reducció és ínfima. O sigui, la botcollada ja li heu pallada, 1.000 euros. Ara li rebaixarem un 5%, 24 euros. Joder, va, estarà content el fora Viler, estarà content. Però això ho hem fet vostès, no ho hem fet nosaltres. I el telefoni del senyor Montor li diu, escolta, a ser poveres, no li pliques un bolet d'estrada. Això la primera. Més coses. Han pujat la partida de taxes per llicències urbanístiques. Això és per som vos que teniu. Això són per drets reconeguts dins un guany, el que s'ha cobrat dins un guany, més tots els expedients que queden per informar. Tenim un embòs d'urbanisme? Sí, tenim un embòs. Per què tenim un embòs? Perquè entren moltes més llicències que no entraven, entren molt més, i tenim la mateixa persona que tenen vostres. Però ens agravant que Madrid no m'ha deixat contratar ningú. Això és la perdalada. Perquè si jo a Madrid m'ha deixat contratar, em podrien dos més dins d'urbanisme i ja s'hauria llevat tres problemes. Però no m'ha deixen, només em puc contratar un dins un guany. O he de fer un programa temporal. Per tant, és normal que tinguem un embòs. I li reconec, un embòs. Taxa de fens. Perdona, la taxa de fens, el senyor Tauler, evidentment, és legal que sigui més llesto i menys despesa. A veure, bueno, no 280.000 euros, senyor Tauler, 280.000 euros, si no demanaries interventor, almenys que troba tenir un dèficit de 280.000 euros. Per tant, aquesta taxa que serà molt més justa que la llera, molt més justa que la llera serà. Els hotels pagaran més i encara, i estan contents, ja paguen poc, perquè pagaven sense taxa més baixa de tot Mallorca. El lloguer vacacional pagarà cosa que no pagava. Perquè una persona que té una casa que la llogui per dies i té uns ingressos bastant considerables, el que no és normal és que pagui el mateix fens que pagui vostè. I que vaig jo i que vaig un altre. Per tant, troben just. I per tercer, equiparam epígrafs que ara no eren. Ara mos trobàvem que un arquitecte pagava 90 euros i un altre arquitecte en pagava 200, que un comerç pagava 100 euros i un altre comerç en pagava 300, que un bar que té 50 metres quadrats pagava 1.000 euros i un que en té 300 euros quadrats en pagava 400. I això un compost amb aquesta taxa. Per tant, serà molt més justa. Evidentment hi haurà gent que s'emprenyarà, hòstia, ara pagava més del que pagava, però n'hi haurà molts que pagaran menys. Ja pagaran molts que pagaran menys. Per norma general, tots els comerços baixen. I això que li van explicar a la plenària i ja van fer damunt d'aquest tema i hi va quedar ben demostrat. Per tant, no m'ha dit que pujant la pressió fiscal. Pues, per la vostra. Que la mesa de personal mos va votar en contra, però pot, sí, li dono segon, mos va votar en contra. Sap per què mos va votar en contra la mesa de personal? I mos tornarà a seguir votant en contra, si mos seguim amb aquesta guerra. La mesa de personal volia que incloguéssim un punt dins l'ordre del dia quan ja s'havia fet l'ordre del dia. No mos ho van passar una setmana antes, no. Quan ja havien rebut l'ordre del dia van dir, no, ja podem incloure això. Perdona, van dir, bueno, això ho tractarem fora de l'ordre del dia. Hi ha problema, però ho volien dins l'ordre del dia. Per això se van seguir, se van anar. I saps què demana la mesa de personal? Cosa que vostè no li demanava. No li demanaven, supòs, perquè la conjuntura econòmica del vostre moment, que li reconec, era molt més dolenta que la nostra, i veiem que era impossible, però ara tant que bo, veiem que bo millor. Si van a fer, m'ho demanen la llarrera professional i un augment d'hores extres. Ja li vaig dir que la llarrera professional, ara per ara, no se pot pagar perquè no m'ho deixen, però que potser em poden començar a xerrar i quan comencem a xerrar la xerrera professional no dubti ni un moment, com ja li vaig dir que ho convidarem a vostè, a que vostè digui el Partit Popular perquè també xerrem, perquè això és un tema que afectarà no només a nosaltres, sinó a totes les legislatures que vindran a partir d'ara. Però és un tema que està damunt la taula, si arribem al final dels funcionaris, que volíem o no volíem, l'haurem de tractar, si no la tractem ara, l'haurem de tractar d'aquí mig any. Per tant, per això va ser per el que se varen així ja.
que mos pugem la retribució de les llarres. Senyor Tauler, mos pugem el que se puja de tant. L'any passat mos van pujar 1% i ara en guany 5 per metres per jupat de l'altre estat, pujarem 1,75% com tothom. Com tothom que fa feina. O sigui, no, com tothom. Com tothom. Per tant, nosaltres fem feina, fem les nostres hores de feina, moltes hores de feina, i mos augmentem igual que s'augmenten tothom. Per tant, en neteja viària diu que ha augmentat, evidentment s'han d'augmentar, no ha estat la partida, senyor Tugler, mos van impugnar, com vostè sap, i després van guanyar, mos van impugnar l'exclusió de dues empreses, això va anar a un tribunal, per tant se va retrasar tot una sèrie de mesos. Quan se va adjudicar i hem firmat el contracte ja havien passat. La partida que havien previst per 12 mesos se va cursar a 6 mesos. Per això no s'ha gestat aquesta partida. Però ara com a final d'any sí que no s'haurà gestada tota, però sí que quasi tota s'haurà gestada. Unitat canina, no ho sé, això la regidora de policia i el cap de policia m'ho han demanat i evidentment ja no som ningú per discutir en el cap de policia i m'ho manco en la regidora de policia si és necessària o no és necessària. Supòs, des del moment que ho demanen, que sigui necessària. Per tant, ja no som ningú per discutir-ho. Voravies, només heu gestat 10.000 euros, ja no sé quin pressupost, mira, vostè, potser té informació desfassada, però veurà com ara a final d'any a Voravies quedarà zero. Perquè no vol dir que totes les factures que estan, quan vostè mira el programa, quan dona un llistat, tenien totes les factures passades, ja estem a final d'any. Veurà com arribaria a ser, ojalà tinguessin el pes, però crec ben cert que no haurem un cèntim. Igual que camins, igual que tal. Esports, ara ja estàu molt i ja estareu molt perquè vos han donat subvenció. No crec que vostè ja estàs amb la gent ja estan nosaltres amb esport fins ara, sense tenir en compte en guany. Llevat del bar de sort, que sí, van fer un bar de sort i va ser una obra i me'l van trobar, per la resta, se sé que no heu llistat la meitat. I això ho poden comprovar amb bola. Ho sé, ho poden comprovar amb bola. Sí, tota la gent llistat amb nosaltres amb canons d'aigua, on es troben tot, bombes, canvis d'acumuladors, canvis de banquillos, etc. Tot el que s'ha llistat amb esports, vostès no ho llistaven. Vareu fer sobre de sort. Pus. I ara sí que farem una bona injecció. I també li dic que amb aquest dobbes que tenim no bastarà nos ni un 20%. Sí, també poden xerrar de Jazz Concos, del camp de futbol de Jazz Concos, de l'il·luminació de Jazz Concos, del moure jocs infantil, tot això que s'ha fet de Jazz Concos tampoc. Vull dir segurament que hi vareu dedicar vosaltres en el camp d'esport de Jazz Concos. Val. I així tot serà insuficient. I així tot serà insuficient. Perquè tenim moltes instal·lacions i la veritat que ja tenen molts d'anys encara s'hi hauríem de dedicar molt més. Ens diu que posem una partida a fires de contratació de treball d'estem. Si posem a fires, li posem una partida de contratació de treball d'estem. Per què? Perquè antes tot això queda damunt la brillada i ja fan salt de la brillada. Per tant, ara, per no treballar sempre la brillada, que quan se fa una festa, quan se fa una fira, quan se fa tot, tot pellem a la brillada, i els dobbers se passen a fires i que ho gestioni fires. I alliberam d'aquesta càrrega a la brillada. Participació ciutadana també té saldo, diu vostè, jo no sé de bon on creu, perquè ja crec que no hi ha un cèntim de participació ciutadana. Sí, pot ser, ara volem a final d'any si haurà un saldo. Quan vegi la liquidació del pressupost, veurà les partides que estan ben escurades. Per desgràcia, ojalà no estiguin tant, però estan ben escurades. Senyor Calou Barceló. Sí, molt breument, perquè entre Pere Mestre i el senyor Tauler ja hi ha hagut molt de debat. Almenys volia fer tres puntualitzacions respecte al debat molt generals. La primera, jo crec que el pressupost de l'any 2018 és un bon pressupost, no només perquè jo formi part de l'equip de govern i hagi participat en la seva elaboració, sinó per motius següents. Primera, jo crec que és un pressupost prudent en els ingressos. És un pressupost prudent en els ingressos, hi ha partides no estan gens exagerades, és un pressupost que hi ha partides que se podria haver estat més autogenerós amb un mateix i no ho han estat. Són partides d'ingressos contingudes i modestes, pensant que fins i tot algunes d'elles podrien ser superiors. Vostè diu que és un pressupost, el senyor Tauler ha dit que era un pressupost electoral, i que ells l'any 2015, amb un pressupost, com aquell que diu 2 milions d'euros més baix, ja tenien 1,5 milions en inversió. Alerta,
perquè la inversió de l'any 2015 va repercutint molt negativament damunt del pressupost del 2016. La llei d'estabilitat aquesta famosa va perjudicar moltíssim l'any següent, de manera que l'any 2016 ens vam quedar sense 700.000 euros d'inversió que vam haver de llevar. Per tant, aquell 1,5 milió del 2015 va ser la inversió del 15 i del 16. El 1,5 milió d'inversió que hi ha en guany en el pressupost ja està previst i calculat de tal manera que no perjudicarà l'estabilitat pressupostària de l'any següent. Aquell pressupost posa les bases per, en els propers anys, de 8, de 9, 20, poder fer front a dues grans despeses que ha de tenir l'Ajuntament de Felanitx i que se concentren a la punta, el solar i el clavegram. No hi havia hagut fins ara cap pressupost en aquesta casa que prevegés que en els pròxims 2-3 anys hi hagués marge de maniobra sense arruïnar l'Ajuntament per investir en aquestes dues coses. Segona qüestió. De tant en tant, en aquesta sala i en els mitjans de comunicació, el Partit Popular ens apunta en solit i ens diu que externalitzem serveis. Bueno, amb això que vull comentar dues coses. Per externalitzar un servei, aquest servei ha d'existir i primer ha de ser públic per passar a privat. Si no existeix, no s'externalitza, simplement és que s'agafa una empresa que el pugui fer. I aquesta és la tendència de les administracions avui en dia. Està clar que el Partit Popular governa en el conjunt d'Espanya i que tot apunta cap en aquest sentit. Les administracions s'han de primar, han de donar menys serveis en personal propi i més serveis en personal extern. Per tant, els ajuntaments hauran de reforçar les seves àrees de contractació i de control d'empreses, però tindran un menor nombre de persones realitzant directament aquest servei. Això és una tendència que ve, en aquest sentit, per ahir que entre la pugna entre les dretes i les esquerres, els liberals i socialdemòcrates estan guanyant clarament els liberals. Aquesta és la tendència general en el conjunt d'Europa. Per tant, això és el que fem, perquè l'alternativa seria no donar el servei. L'alternativa seria no millorar el servei. I davant aquestes dues alternatives, o no millorar el servei o millorar-lo amb una empresa externa, preferim millorar-lo amb una empresa externa, tot i que ideològicament preferiríem una empresa pública o preferiríem que hi hagués més personal contractat per l'Ajuntament. I després, finalment, clar, jo he tingut una certa decepció en la intervenció del senyor Tauler, perquè en l'any 2019, final del 15, anunciant quan debatíem el pressupost del 16, o l'any passat debatent el pressupost del 17, es cridava que ve el llop, que ve el llop, et s'arruïna de l'Ajuntament, en aquest Ajuntament li queden dues afeitades, hauran de tancar per mala gestió, la gestió pressupostària és un desastre, no sé què. Bueno, i realment no està passant això, està anant en un altre sentit, perquè la situació econòmica és favorable, però no només per això. No només per això, perquè se fa una bona gestió pressupostària, aquestes subvencions que venen de govern i de consell s'han de currar. Qualcú s'hi ha de ferrar i ha de fer la feina i les has de presentar, no són automàtiques, has de presentar projectes i és d'anar. I en això no n'han deixat de passar ni una. Per tant, aquí hi ha hagut una feina de preparar projectes i d'estar atents en aquestes subvencions i d'efectivament d'obvés des de fora. Això repercutirà en els comptes del govern i del consell? Segurament sí. Segurament sí, no ho sé. Però el que està clar és que no els haurem tudat en aquest doble. Està clar que no els haurem tudat. Segurament a altres moments, altres municipis ens van passar davant. En aquesta legislatura això no passa. Després, la bona gestió no basta mirar si una partida s'ha agotada o no s'ha agotada. Què queden dobles a la partida? Mala gestió perquè resulta que no s'han gastat. Que s'ha gastat de més? Mala gestió perquè s'ha gastat de més. Bé, no necessàriament. No necessàriament, hi ha mil circumstàncies durant un any que són indicadors molt més fiables de si la partida està uns euros, uns milers d'euros amunt o avall. Per tant, jo crec que la gestió pressupostària d'enguany és bona, ho serà durant l'any 2018, i el pressupost no és electoralista, està pensat perquè les àrees, ara ja tots els regidors tenim més experiència i som més conscients del que som capaços de fer en un any, i des d'aquell punt de vista el pressupost està molt més ajustat i no tindrà repercussions
damunt el pressupost del 2019 en termes d'estabilitat pressupostària. I que aixeren les tres coses que volia dir. Senyora Elena Carrillo. Bueno, nosaltres estem molt satisfets amb aquest pressupost de 2018. Són un pressupost que aposten per millorar tant l'entorn del nostre municipi com les infraestructures, augmentant la despesa en neteja, per exemple, o inversió per posar en funcionament hospicis, la canera municipal, millorant parcs i places, carrers, instal·lacions esportives i culturals, incrementant carrils bicis, per tant, hi ha una millora substancial en totes les infraestructures del municipi. També són uns pressupostos que milloren l'ocupabilitat del nostre municipi, ja que permeten la contractació de 75 persones de tot tipus de col·lectius, tant personal qualificat, joves en risc d'exclusió social, majors de 45 anys, joves qualificats que tindran la seva primera experiència professional, i també afavorint tot el tema de l'emprenedoria. Per tant, són un pressupost amb una incidència visible i directa cap als ciutadans i ciutadanes de Felanitx i que farà més atractiu en el nostre municipi, tant per als visitants com per a la pròpia ciutadania. Respecte a la gestió, queda poc que dir, però tant com ha dit el senyor Barceló, és vera que han rebut molta d'opeta, tant del Consell com de la comunitat autònoma, però bueno, totes aquestes subvencions o totes aquestes inversions que han fet les pròpies institucions dins d'aquest municipi han estat a través d'una gestió dura per part d'aquest Ajuntament i s'han hagut de pensar els projectes, s'han hagut de redactar, s'ha hagut d'anar a xerrar a Palma perquè venguin i aconsegueixin coses, vull dir, aquí hi ha una gestió molt important que vosaltres deus que no fem gestió, no gestionem bé, però jo crec que tots aquests logres que han tingut s'han pues, de reconèixer d'aquesta manera. I el darrer que vull dir és respecte a la pressió fiscal o no pressió fiscal i tot això, podem canviar els termes. Gran part dels ingressos que s'han obtingut fiscals són perquè s'ha disminuït l'evasió fiscal que fins ara hi havia. Hi havia molt de bueno, les taxes i tot això, pues que no s'estava pagant el que realment se tenia, ni metres quadrats, ni s'estava pagat per l'activitat que se tenia, per tant s'ha regularitzat. Això també és gestió, senyor Tauler, cosa que vosaltres podríeu haver fet i que no se va fer en la vostra legislatura. Evidentment podríeu haver tingut també un milió més d'ingressos per aquest tema, però no s'ha tingut perquè això superava una gestió que mai han fet. Per tant, això és tot el que volia dir. Senyor Montserrat. Bueno, ja, com aquell que diu, m'arriba tot dit, però jo crec que aquest pressupost no és un mal pressupost. Està clar que no convé a l'oposició que signifiqui per res una molt bona gestió. I tot i així, jo el veig bastant prudent, el veig bastant, sé que està bastant pactat i sé que ha estat bastant negociat. És que l'augment i la despesa té un retorn cap a dins Felanitx. Et veuré que queda molt bé baixar els impostos. Clar que mos queda bé. Probablement, si no estéssim, jo a vegades diria un pot sonats i mos atrevíssim a travessar per dins la retxa vermella i dur a terme les modificacions que s'han de fer o investir el que s'ha d'investir. Surti bé o no surti malament? 90% mos surt malament, ho ratificar millor o mos acaba sortint bé. Però això és la realitat. És a dir, s'executen les inversions per treure i resoldre els problemes que hi ha en aquest municipi. Creats, heredats, nous, no mos ho pensàvem, no mos havíem donat compte, no ho sabíem, però aquesta és la realitat. La intenció d'aquest equip de govern és resoldre. I a vegades resolguem amb risc de tocar coses que sabem que són d'aquestes que pintura no s'haurien de tocar. Però hem triat fer-ho d'aquesta manera. Per tant, creiem que el tema de l'hospici quedarà arreglat.
inversió entre el govern i el Consell? Saps gent, no me saps gent de greu que venguin cap aquí. Ja ho arreglarem en el Consell i en el govern, si mos han de mestre. Mos han pintat d'una forma important amb un termap econòmic del seu pressupost. Per tant, ha d'acceptant. I per això, ja ho dic, crec que aquest pressupost no és tan, no és tan desencertat i tot i una reiterada mala gestió municipal que acabarà donant els seus fruits, els vegem nosaltres, els vegeu vosaltres, els l'hagin de veure qui l'han de venir. Però crec que les inversions i les ganes d'augmentar aquesta despesa no són unes ganes, sinó una necessitat d'anar resolguent coses. No? És a dir, d'aquí dos anys, un any i mig, tindrem unes eleccions i de resultat d'aquesta feina se veurà clara que no era feina perquè aquell dia quedassin bé, sinó feina perquè de l'endemà d'aquell dia se pugui seguir fent feina. Senyor Tull, eh? Sí, bé, primer de tot, jo, senyor mestre, vostè ha estat a l'oposició, vostè és veritat que tenia més temps per estudiar els pressupostos que no nosaltres, però, almenys, la memòria i tots els papers. Però nosaltres juguem amb la informació que vostè me dona. Jo la informació que vostè me dona és que ja ho dic aquí. Si no és real, si no és del dia a dia, doncs per tu hauríem de fer una plenària posta ben convocada en la documentació que toqui. Perquè jo, tots els números que li he dit venen de la liquidació que forma part del document del pressupost, que mos l'han adjuntat. Si resulta que ara me diu que la partida està agotada i jo no els atenc, demanaria que es torni a repartir la plenària, que repartessin, que posin els papers així com toqui i mos ho podem estudiar bé i no perdem estem mirant un papers que no estan actualitzats. Anem, què vos he de dir? El senyor mestre m'ha dit, jo els papers que tinc, jo és que no els domini, tens jo, el dotet. Jo se li quedes que el pressupost me vareu passar la darrera que varen donar compte aquí. Si vosaltres jugueu amb avantatge i teniu la darrera que nosaltres vos donàvem la darrera fetxa i vosaltres mos donàveu la darrera aprovada, vale, però juguem amb desavantatge. Cosa que nosaltres intentàvem donar les de darrera. Vosaltres donar el dia 31 de setembre, ara resulta que aquesta no és bona. El dotets. Mem? Bé, el senyor mestre torna i diu, sí, quan que en tenim, enllestam. Gran frase per un polític, quan que en tenim, enllestam. Augment dels partits, quan que en tenim, enllestam. Ja està bé, però gent d'esquerres està bé això. Qui pagui un altre, qui vengui darrere. Qui pagui el pobre que li ha tocat la revisió aquesta. Senyor mestre, jo li proposaria la mateixa solució que vostè mos va proposar quan hi va haver l'augment de valor catastral en aquest ajuntament. Va dir que baixin els valors catastrals. Ho han fet. Han fet res. Han fet aquest gestió. No tinc la pilota cap a Madrid, que ja apareix el senyor Roig. Vostè que el criticava tant. Fa exactament el mateix que el senyor Roig. Tira la pilota cap a Madrid. Vostès quan van pujar, a nosaltres, quan nosaltres ens va tocar, pujar els valors catastrals, van dir, heu fet una mala gestió, viu de baixar els valors catastrals, heu d'anar a gestionar. Muy bien. Vostès ho han fet res, tiren la pilota de fora. Ja està, jo m'he dit el mateix, no li res plus, vull dir, molt bon rotllo. Clar que han augmentat les partides, com més en tenim, vamos. No, ja amb un bosc urbanisme, més normal, també és culpa de Madrid, tenim ara, no feim expedient d'infracció urbanística, no feim res, tenim un bosc urbanisme. Més normal que ho reconeixem, perquè l'altra exposició del senyor Balda va ser, bueno, que tot anava també, tot era res, flors i violes. La taxa de defensa, jo no el discuteix. Tot això que m'ho diu vostè de, que queda molt bé, que és justa, que és igualitària, que equipar els epígrafes, tot això, va, molt bé, m'ho pareix molt bé. Han estat dos anys i mig per fer-ho. Els metres quadrats, no van pensar a posar metres quadrats, allà on toqueava, que nosaltres m'ho haguéssim dit de tot. Però, recaptau més. Jo el que vull dir és que recaptau més, jo no vull dir que sigui més justa o menys justa. Recaptau més. Senyor Barceló, agradi o no agradi, la pressió fiscal és la quantitat d'imposts que paguen els falonitxers. En paguen més o en paguen menys? Vostè me diu, no, és que estem preparant els propers exercicis. Oi? Si són tan responsables, no gasten un milió d'euros extra que tenen, perquè l'any que ve no, bé, sí que els atendran. Que els destinen tot a gasto, perquè els destinen tot a gasto en guany i no posen una partida de 500.000 euros per preparar l'expropiació, els col·legiran. Perquè no els hi posen si els atenen de més, mínim. Mínims, pressupost mínims, com vostès mateixos reconeixen.
posin la partida de 500.000 euros i no augmentin, no gasten perquè entenguin. Per això és electoralista. Jo, si haguessin dit, escolta, pot sí, recaptant més, no baixem els impostos, posant la partida. Beníssim. Però vostè mateix ho diuen, com més en tenim, més en gastarem. Tant molt si volen de la contribució, de la pujada d'impost, de l'increment de la pressió dels fens, que no és evasió fiscal, senyora Carrillo. Si tu pagues segons ordenança, no és evasió fiscal. Ingressos per taxes noves, si hagi fet vosaltres, ha revisat, ja me'n traurà un. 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 Vostè m'ha dit evasió fiscal que no pagava per lo que toqueava. Quina tassa s'ha incrementat degut a la vostra inspecció? Mira, m'ho té propost i me'n digui una. Que no sigui se desfent perquè l'han canviada. Perquè també requetaran 200.000 euros més. No perquè hagin... No perquè hagin fet res, perquè pagaran més uns altres i uns altres pagaran menys. Sí, ja s'ho dic, no ho discutes. Però si a mi no vengui, a la inversió fiscal, tenen vostès, jo què sé. Bé, la mesa de personal, sí, perquè li demanen l'any passat perquè vostè no era, també se van així, també li van votar en contra fa dos anys. Jo només he fet una reflexió molt alta, que hagués passat si m'ho hagués passat un altre, senyor mestre. Vostès estan de suposició. Ja, no hagués passat res, supòs. Augmenta, clar, a tornar amb poques informació que tenim. La partida de manteniment de camins. Clar, no, de neteja, perdona. La partida de neteja. Se va donar per un curt tard, ara darrer moment, doncs ho gastaran tot. Bueno, les dades que tenc ja són les que li he dit. Doncs quan tu els hagués pogut gastar antes i no gastaràs tot a final d'any i fes això, no? El tema de Porsche, ja, què vol que els digui? Que han de futbol d'aquest com que vam a faltar, es col·loquiran per recollir l'aigua, ja són infantils que els van a comprar, tot el que van fer en el torn tot, el tema de llum, el tema de les instal·lacions, comprar el terreny de davant, els banyos de camp d'esports, vull dir, ja no me posaré a totes aquestes coses. Clar, la partida per contratar feines exteriors és per no carregar la brigada. Bon perill, beníssim, però ja l'han llevat el llum, li han llevat la neteja, ara li llevarem el camp d'esports. Tot això ho feien antes, malament o bé, però ho feien. Malament o bé, ho feien. Això són feines que feia l'Ajuntament i que ara, aquestes sí, que s'externalitzen. Quines? Les de llum. No hi havia un enginyer aquí, no hi havia un electricista també que feia el que podia. I llavors anaven a petites empreses de Falner que estan contentíssimes, fan manvelletes en les hores, de contentes que estan. Jo estic segur que tots estigués a favor d'aquest pressupost. És un molt bon pressupost, ja ho he dit. Gràcies a les ajudes que venen i gràcies a que gastau tot el que teniu. Què més voleu? El darrer any gastau tot el que teniu, que tot el que teniu és un milió i mig més que l'any passat, eh? Vull dir, no és que és un milió i mig més que l'any passat, és normal, és repartidora, ni content. Més normal que són prudents amb els ingressos, no? Ja fa molta pena quan tots heu repetit això, senyor Barceló, perquè això ja veig que no serà un milió de noves altes. Això hi haurà una cinglotada, que llavors sí, que llavors faré el que faig, treure el que vol treure el Déu, de quan hi va haver la pujada, però això, que siguin tan prudents vol dir que això, un millor, em fa curt. Espero que no. Clar, està desacionat, perquè jo li vaig dir, haurem de pujar d'impots, haurem d'anar a préstamo. Hem anat a tenir falnitxers, un millor d'euros més d'ingressos, senyor Barceló, no sé què és pitjor. Un milió d'euros que li estan tot en despesa corrent. Que s'excusa el senyor mestre per no baixar un 5%. Va ser preparar això. I vostè mateix ha reconegut que era per l'any que ve, o per l'altre. I tenen un milió i mig d'euros més que l'any passat. Són maneres diferents de fer les coses. Vos dic, bueno, deixem així, l'any que ve ja retenen l'any que ve. És que vengui l'any que ve, quan que farà mig any, el curs en les partides i ja el deposarem. Venen a dir. La gestió, sí, gestió de fer pressupost, no sé què, sí. Gestió de neteja, camins, de ràdio Falanit, de les subvencions, el pla general que havia d'estar, que és la mateixa gestió que nosaltres, el pla general, ho dic davant de tot. I tots estan satisfets en el pressupost, i evident, i les subvencions venen i venen moltes. Beníssim, és que ja els donen senyora bona. Ja veurem després qui ho arregla, si han d'arreglar-los per Palma, o perquè al final els són de tots, també. És un pressupost bastant negociat. Ho crec. És un pressupost bastant negociat.
Ara, a mi també m'agradaria negociar un pressupost amb un milió d'euros més que l'any passat, on anem donant coses, externalitzant o privatitzant, o el que li vulgui dir, ja m'és igual, anem donant coses i simplement, pues, què fa? Ho dona. Així fa bon gestionar, supòs. I és veure que pintura liberal, o no sé com ha dit el senyor Bressol, han guanyat la partida, però... Aquest equip de govern és molt de dretes amb aquest tema, senyor Barceló. Nosaltres, per donar les verbenes, ens van muntar un poll que privatitzàvem les verbenes, o? I no és que els privatitzàssim. No és que els privatitzàssim, o? I heu arribat amb altres i heu arrasat amb aquest tema. O sigui, que no. Que tots van cap aquí? Sí. Que nosaltres quan truquéssim, jo no crec que hi haguéssim arribat a tant, no m'ho haguéssim atrevit a tant, per tant, doncs també és una hora bona amb això. No m'ha xipat, senyor permestre. Sí, no, molt ràpid. Les dades que té vostè, senyor Tugler, són les del tercer trimestre. Quan vostès aprovaran el pressupost en abril, evidentment que m'haurien donat les dades de tot l'any sencer, però quan vostès aprovaran el pressupost en el desembre, com altres un guany, i l'any passat, i l'altre, dut moltíssim que m'haurien donat les dades. Ho dut moltíssim. Tanquem el trimestre. Per tant, té les dades del darrer trimestre. Perquè encara no han tanquat. Quan ja no han tanquat, és impossible que li hagi donat, i sobretot, li donat fa 15 dies. Per tant, això és el més lògic i el més normal. Si haguéssim duit el pressupost en el març, sí que li hagués pogut donar totes les dades. I ho posa ben clar, tercer trimestre, i quan que posa tercer trimestre, vostè deu saber que en queda un quart, i quan que en queda un quart, dins aquest quart encara hi haurà factures. Per tant, no me facis demagògia barata, senyor Tugler. Això és un tema. Gestionar-ho malament, no sé què, perquè tal, si haguessin gestionat malament, senyor Tugler, no haguessin tornat 2.241.000 euros, que han tornat un guany, quan només tenien previst tornar-ne un. Quan només tenien previst tornar-ne un, damunt del pressupost de l'any 2017, hi havia tornat un milió d'euros. Perdoni, 800.000 euros, sols n'arribaven un milió d'euros. 800.000 hem de tornar. I n'han tornat 2.241.000. Per tant, si hem fet tanta cosa i tenim tant de dubte i això, i a més, tornem 2.241.000 euros, tan malament no ho feim, tan malament no ho feim. Vostè diu, ja fi del pressupost de despesa, senyor Barceló, ja fi 500.000 euros i posa'l. Ni posant 3, senyor Tauler. No 500.000 euros, 3 milions d'euros hi posam. No 500, 3 milions d'euros hi posam. Per tant, no sé qui me la xerra. La senyora Carrillo no volia dir evasió fiscal, evidentment. El que li ha sortit evasió fiscal. El que li ha dit el senyor Carrillo és tota la veritat. Hi havia gent que pallava per 50 metres 10 vegades més que un que en tenia 200. Això és el que li volia dir, senyor Carrillo. I que dues activitats iguales, un pallava 90 i l'altre 200. Vam dir, i això passava, i això passava. Senyor Tauler, li puc demostrar quan vostè vulgui. Quan vostè vulgui li puc demostrar, li puc passar a Cèlcia, li veurà un per un tots els epígrafs, veurà un per un totes les deixades del padró, que tenim el padró, un per un, i li demostraré. I veurà les discrepàncies que teníeu. Si li puc demostrar quan vostè vulgui. La brillada feia molta de feina amb vostès. La brillada feia una feinada. Si vostè treu un llistat de totes les factures que contrataven fora de la brillada per fer la feina que havia de fer la brillada, potser que dins l'hi vaig dret, senyor Tauler. O sigui, no deia que fes tanta de feina la brillada. O sigui, feina feia la mateixa que fa ara. La mateixa que fa ara, només. La mateixa. I vostès sí que externalitzaven. Vamos, vostè destinat tot. Vaig dir... i que contratam i que som de dretes perquè contratam gent. Evidentment, si vostès no m'ho deixen contratar, senyor Tauler, el seu partit no m'ho deixa contratar, i quan que no m'ho deixa contratar no m'ho queda més remei que ve d'anar a empresa. Perquè això és la paradoxa, no m'ho deixa anar en el seu i per allà fa gent i dur-la allí per anar fent atats en el carrer, això no m'ho deixa fer. Ara en canvi sí que m'ho deixa anar a contratar una empresa. Però això és el seu partit, senyor Tauler, és el seu partit, no som nosaltres. Ojalà poguessin contratar més gent, ojalà. Però ara per ara no podem, i vostè ho sap perfectament. Vol dir res? A veure, darrere d'intervenció. No, només una cosa, senyor mestre, ha estat vostè... Vostè s'ha exaltat. Vostè, clar, quan que es pensava arribar aquí a trobar-ho tot i ha estat un fracàs absolut, doncs ara se troben en el mateix lloc que el que li deien en Roig. Vostè tira pilotes fora, fa coses de queixes,
I clar, i ara li sap greu que li retreguin aquestes coses. Digui'm el pressupost que per favor se va aprovar en abril, perquè demagògia barata, la seva. Quan li donaven la documentació, li donaven la darrera liquidació. Per què? Perquè en les plenàries se'n donava compte la liquidació, ja se dona trimestralment. I el pressupost que se feien, a part de donar-li tota la documentació, no en les places legals, sinó antes, tota, tenien la darrera liquidació. Vostès passen la darrera trimestre, ja li he dit. Però si no és la darrera que tenen i vostès juguin amb, tenen una altra informació, ja que tenen altres tenen dret en aquesta darrera informació, doncs que també la mos passin. Igual que li passaven a nosaltres, no li demanen respurs. En el Brim, que me torni a dir, per favor, a veure, o retiri això de la gàbia barata, ja mos igual, però en quin plenari es va aprovar el pressupost en el Brim. I després mirem també a veure què diu la llei, de quan s'han d'aprovar els pressupostos. Vos i vostès ho fan bé. Vos i vostès ho fan bé, perquè no s'han d'aprovar dins de desembre. Han d'estar en vigor el dia 1 de gener. Per tant, tranquil, posi't tranquil, posi't tranquil. Nosaltres els aprovàvem a principi de gener, final de desembre, sí, en abril. Què me'n diuen? Clar, tornen 3 milions d'euros aquí. En sol 1,5 milions més que tenen. Hi ha cap partida destinada aquí a posar 3 milions? N'hi ha ni una. Vostès, tot el que ingressen, aquests ingressos estan prudent d'un 1 milió d'euros, els gasten i els gasten perquè els detenen. Ja està. No hi ha respost. La taxa de fet, me pot demostrar el que vulgui. Se complia o no se complia la taxa de fet? Se complia o no se complia? Un bar de 50 havia de pagar igual de 100. Què deia la taxa? La taxa devia dir això. No deia respost, no me vengui ara a marxar la perdiu. Clar, vols tenir... La brigada externalitzava? Bueno, pot ser, però externalitzava. I se n'anaven amb els hotels, se n'anaven amb l'electricitat de queix i repartia les feines. Ah, sí? Sí, ben igual. Veig que tots els llons els han posat l'electricitat de Falaneig, veig que tot ho faran la gent de Falaneig i veig que aquestes petites empreses ho farà tota la gent de Falaneig. Jo només dic que... Sí, han hagut d'estar... Sí, igual que urbanisme, igual tot això, no han sabut jugar amb el personal que tenien. I no ho saben, i no ho saben fer, ja està. I s'estimen més, vinga, el donam. I s'ha equipat. Jo li demanaria, per favor, senyor mestre, que no digui pus. No, ha de dir dois, però és que m'ha dit quin pressupost s'ha aprovat en el mes d'abril i que rectifiqui, perquè no n'hi ha cap que s'hagi aprovat en el mes d'abril. Ja m'ho explicarà, ja m'ho donarà, ja el que sigui. I llavors repassin la mateixa el que vostè deia des que estan aleshores a l'equip de govern. Llavors vostè no ha d'estar frustrat totalment quan fa aquest tipus de pressupost. No, clar, ho crec, perquè no tenen verres. Molt bé. El primer punt és aprovar inicialment el pressupost general d'aquest Ajuntament per l'any 2018. En els mateixos termes s'ha redactat l'expedient, el resum del qual reflecteix de la següent manera. Després, en les distintes partides, 18.515. Ingressos, en les distintes partides, 18.515 també. El pressupost del centre cultural, 126.600, d'entrada i sortida. Segon, aprovar inicialment la plantilla del personal d'aquest Ajuntament per l'any 2018 en el mateix termes que redacta l'expedient al qual s'introduixen les següents variacions. Personal funcionari, suprimir una plaça oficial de policia en segona activitat, categoria C1, i crear una plaça d'arxivera municipal, categoria A1. Tercer, aprovar les bases d'execució del pressupost general 2018. Quart, es posa aquesta carta al públic previ anunci en un butlletí oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant el qual els interessats poden examinar-la i presentar reclamació davant del ple. El pressupost de la plantilla del personal és quan s'han definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre'ls. Cinquè, una vegada definitivament aprovat, el pressupost general resumit per capítol de cadascun del pressupost que l'integren i la plantilla personal seran inserits en el butlletí oficial de les Illes Balears. Així mateix, se'n remetrà a còpia a l'administració de l'Estat i la comunitat autònoma. Passam a votació. Vots a favor aprovat aquell pressupost 2018. 10 vots a favor. Vots en contra. 6 vots en contra. Molt bé, passam en el tercer punt, expedient 3.617/2017, aprovació del plet que regiran la contractació de serveis en el poliesportiu municipal dient Timoner, piscines cobertes municipal, pistes de tenis i pàdel i pistes poliesportives exteriors. Senyor Pericler. Bé, una mica com vàrem dir ja la comissió informativa, fa unes setmanes que l'actual empresa adjudicatària va registrar, va donar a conèixer la seva renúncia a la gestió del centre esportiu que acabava aquests dos anys, degut a les pèrdues que la suposa, bàsicament.
Per la vista, el llistat de subrogació que se va proporcionar per part de l'anterior empresa era erroni i no se corresponia amb el cost real que tenia aquesta subrogació. Bueno, això ha obligat a tornar a refer, mirar i estudiar el que són el cost real d'aquestes instal·lacions. En aquest nou estudi econòmic que s'ha fet, els tècnics han comprovat que el cost és de 645.000 euros, a la qual se suma unes quantes, bueno, s'ha sumat en aquesta quantitat unes quantes millores que més en van dir. Actualment, les activitats que se realitzen en el pavelló, l'afluència que té tant la piscina com la resta de les instal·lacions deportives, no poden negar que és d'un èxit rotund de les instal·lacions, de les activitats que funcionen més bé dins el tema de Flaní. Per aquest motiu, creiem molt necessari adaptar la realitat i mantenir servei en les característiques que actual que s'han duit tant anteriors governs com en aquesta legislatura, sense obligar que s'estalvi de les despeses se tradueixin en la reducció de serveis que ara estan funcionant bé. Seguint en la línia de gestió dels drets plets, s'amplien els serveis que sempre aconsellarà de realitzar. Això suposa unificar les instal·lacions de les piscines, pavelló, pistes de tennis, pàdel i altres zones exteriors. Això ja van enxerrar en el darrer contracte. Creiem que tenir dins el mateix recinte dues o tres empreses fent feina era una mica innecessari i era, al final els reforços, els recursos s'havien de dividir i no era l'òptim. Per tant, s'ha decidit unificar tot això. També hem de tenir en compte que hem xerrat en el tema dels pressupostos, l'estat espanyol limita la contratació a noves places, per tant, de cada vegada molt ben formats a estandarditzar aquest tipus de serveis. L'empresa adjudicatària d'aquesta forma se farà càrrec de la gestió i manteniment de tot el recinte esportiu i entre les noves exigències que inclou el pla tècnic tenim, s'especifica la distribució i tasques segons el lloc de feina i nivell de responsabilitat, això s'ha estudiat bastant, se contrata una nova plaça de manteniment que s'afegirà a la ja existent, s'amplia el manteniment, com sempre preventiu i correctiu, les tasques quotidianes de climatització, instal·lació elèctrica, ara com a novedat s'inclueixen neteja, jardineria, enllumenat, xarxes, canastres, etc. de tota la que és la zona exterior i alguns dels tractaments i analítiques que s'han de fer. En aquest sentit, el licitador haurà de presentar la seva oferta un pla detallat de manteniment proposat que se proposi per les instal·lacions del centre. La mà d'obra, evidentment, vendrà a càrrec d'aquesta empresa adjudicatària i el material utilitzat anirà a càrrec de l'Ajuntament. Aquí, la diferència de plans anteriors és que es prendrà com a referència el llibre de preus de la construcció. I el licitador haurà d'indicar a la seva oferta quina baixa damunt d'aquests preus farà. Això seria puntuable fins a 10 punts. Els materials derivats dels manteniments seran certificats i validats i donar-se conformitat, evidentment, per part de l'Ajuntament, a les tècniques encarregades. També l'empresa haurà de contractar, haurà de disposar d'un enginyer industrial amb un total de 350 hores anuals dedicades a les instal·lacions. També, clar que s'havia fet antes, facturant de part, se fa la coordinació de rànquing de pàdel, que fins ara s'ha tenit també estandarditzat, però ara s'integrarà ja dins el mateix plec. Evidentment, tot aquest canvi de personal hauran de ser validat per l'Ajuntament. El licitador haurà de portar un pla de neteja al centre, en el qual s'hauran de definir les tasques periòdiques i executar per mantenir el centre en un correcte estat de neteja. S'haurà d'incloure també els costos detallats per una setmana ordinària, diguem, així com la seva oferta anual, que en tot moment haurà de respectar les condicions fixades en aquest apartat, és a dir, haurà de dur una planificació que ja ve especificada dins d'una annexa, en tots els horaris, per tant per temporades com per setmanal. El preu anual dels contractes de 533.000 euros i s'oferta per 4 anys, prorrogables a 2 més.
La proposta econòmica se definirà si import anual ofertat, el preu per hora de referència per activitat i un desglossament econòmic de les activitats dirigides. Aquests tres factors. Aquest incompliment se pot arribar a realitzar el descompte de les hores i també un recàrrec d'un 50% damunt aquest. Els criteris d'adjudicació que se fa són els següents. Criteris objectius fins a 51 punts. Els 41 punts de lo que s'import i la baixa de sobre el llibre de construcció que ja havien xerrat abans, que serien els altres 10 punts. I el projecte de gestió, que serien 49 punts. Se divideix amb un projecte que ha d'entregar un bloc d'activitats esportives, amb una programació i metodologia per veure que tinguin en mena manca el mateix programa que nosaltres cerquem, que serien 20 punts. I després, l'altre seria un pla de limpesa i un pla de manteniment, que també és puntuable damunt aquest projecte de gestió. I bé, bàsicament això, no sé si hi ha més preguntes. Intervencions? Bé, això, en el final, és el pla de condicions que es va fer dins el 2016, que se va traçar el procediment, que hi havia una sèrie de factures que hi havia, un pot reparar, perquè no estaven així, vale? És aquest mateix que el que fa s'amplia la posa més personal, se continua externalitzant, com bé ha dit el senyor Clent, ara no hi ha la brigada, entenc jo, ho farà tot aquesta empresa, vale? En tota una sèrie de requisits, i en tota recinte, i s'acabien tots aquests criteris. I l'empresa va dir que no volia continuar dia 8 de novembre. No ve, més o menys. Sí, més o menys, jo també ho tinc important, no? O sigui, muntem aquest plec 200.000 euros més, traiem més coses de fora, i si és l'altre plec, que ha durat un any i mig o dos, no és així? L'altre plec que ha durat un any i mig, bé, dos anys fins això, que m'haurà de donar-se quant de mesos fent-lo, ara aquest, del 8 de novembre fins ara, hem fet tot un plec amb això, i no m'ho retornen a aturar. Perquè en la màgia que duen, que mos aturen tot, en aquest, veig que en els canvis que hi ha, en un mes, fer tots aquests canvis, no vull dir que estigui, vull dir, hi ha molts de canvis, són 200.000 euros més. Aquell? No, això no. Dic, això es ple que se va fer, que se va estar, acabava, no sé, acabava novembre, desembre, no va sortir fins al principi d'any, va bé, que s'està estudiant, s'està de fer, per mal o menys, sortir mal o menys pel d'estil. M'ho ha durat dos anys, un any. Dos anys, va bé? Clar, i ara en un mes, afegint 200.000 euros més de gasto en aquest pressupost, afegint enginyers, personal, plan de manteniments, tot això. Bueno, pas pena. Ja, la línia, però vull dir, pas pena, perquè crec que hi ha molt de canvis, per dir, en un mes i mig, ho ha fet tot això. Jo crec que tornen a aturar per qualcú. Mira, te conto. És molt més senzill tot això. Se va fer la darrera licitació se va fer per 2x2. Per tant, l'únic problema que hi ha hagut allí, perquè afegit de manteniment, la neteja i això, però bueno. El problema que ens hem trobat amb aquesta licitació és que a sentir en aquest de l'any 2016, el llistat que ens va passar, crec que era Esport 85, que era Gesport. Gesport és el llistat de subrogació, ja me'n va passar, això ho hem sabut a posteriori. Però ja les topes en un llistat, se pengen els perfils, se posa la licitació i és l'Ajuntament, a mi plin. Deia que cobraven per hora 7,60 euros, quan realment el que cobraven els monitors era 10,40. Hi havia aquest desfase. Clar, això en el tercer mes, que l'empresa va venir i va dir, escoltau, ja han començat a pagar, i molt surt aquest cost, i nosaltres vam dir, hòstia, pues, sí, pues, molt sap greu, però nosaltres hem licitat, hem entrat en obert, per tant, vosaltres sabíeu que vos presentàveu, sí, però aquest d'això està malament, i doi, demandau a l'empresa sortint, i ja vos aclarireu. Aquí teniu dues solucions, una, que vas contrat i perdre dos bes, i l'altra, anar a les bones. Si vos n'anau, nosaltres vos demanarem. Nosaltres vos demanarem per incompliment de contracte i per ells ho deixat penjat, per tant, me sap molt greu. Què han fet? Han perdut aquest dobbes i han perdut molt bé. Què han dit? Mitja any antes de llevar, no volen continuar. No volen continuar perquè això és una puta sangria. Han dit, ho entenem, per això el digitam. No mos deixeu penjats a mitjan contracte, sinó no renoveu. Què han fet ara? Han llefat exactament el que cobra la gent. Exactament.
nòmina, 3-1, 3-2, exactament el que cobra Sirent. Aquí que hem augmentat després el personal de manteniment, un personal de manteniment. Però no han llevat un de consergeria, m'entens? I hem posat un enginyer 350 hores. Però bàsicament el que se fa és... Ja fa el que cobra exactament el personal ara i això és l'import de licitació de llet contrata. No hem fet res més raro. El que passa és que si ho haguessin tret en l'import que van treure eren 490.000 euros antes, aquí sí que no s'hagués presentat ningú. No sé. I hem posat que la licitació mosà, l'empresa que se presenti, sí que ha de, mosà de venir aquests imports i ha de presentar les hores com a mínim així com les cobra el monitor. Perquè no mos puguin dir, o sigui, és que cobren més del que cobraven. Això és el que mos va passar. Això és tot el que hem fet. Molt bé. Just un incís. El ver que la brigada ja no entrarà a fer segons quines tasques que se feia dins el pavelló. Sí que algunes segueixen, com ja especifiques plec, com poda d'arbre, coses que sí que ja necessitaran més l'ajuda de la brigada. Però si serien realistes, si tenim dins el mateix recinte de piscina i pavelló, hi havia una persona que regava l'Ajuntament i una altra que regava la piscina, el més net consideraven nosaltres que era tenir els mateixos de manteniment que se puguin fer càrrec de totes àrees, perquè si has de cridar la brigada perquè venguin d'allà dalt a arreglar un grifo del banyo de la pista de pàdel, farà més temps, la meitat dels temps, la persona que ja estigui allà i ho pugui arreglar. Per evitar aquesta problemàtica, precisament hem augmentat una persona allà. Ja m'agradaria a nosaltres que... no per municipal de esport o qualsevol cosa d'aquestes, però evidentment avui en dia no és possible, com hem discutit ja en el pressupost, aquest tipus de contratacions. Gràcies. Molt bé. El primer acord és aprovar el plat de clàusula administrativa i el plat de prescripció tècnica del servei de poliesportiu municipal Guillem Timoner, piscines cobertes, municipal, pistes de tennis i pàdel i pistes poliesportives exteriors, mitjançant procediment obert i tramitació ordinària amb un preu màxim de licitació de 533.513,45 euros anual més i va de 112.037,82 euros anuals. Autoritzar la despesa de conformitat al següent, l'aprovació de l'expedient, l'autorització de la despesa i el requeriment de documentació ho són, en caràcter provisional i condicionat a l'existència de crèdit adequat i suficient del pressupost de l'Ajuntament corresponent a l'exercici immediat següent aquell en què es tramiti l'expedient. B. Que l'existència de crèdit adequat i suficient assenyalada en l'apartat anterior s'acreditarà mitjançant certificació o retenció de crèdit expedida per l'intervenció en caràcter previ a l'adquisició per part de l'Ajuntament de cap compromís contractual davant tercers. Tercer, designar el tècnic municipal d'instal·lacions esportives com a responsable del contracte i atribuir-li, a més, de les funcions especificades en el plec de clàusules administratives particulars les següents. 1. Proposar l'òrgan de contractació, la resolució dels incidents sorgits en l'execució del contracte i l'imposició de les penalitats corresponents. 2. Retirar l'adjudicatari en qualsevol moment l'informació que precisi. 3. Assistir a la recepció del contracte. I 4. Dirigir instruccions al contractista sempre que no suposi una modificació de l'objecte del contracte ni s'oposi a les disposicions en vigor a les derivades del plec i altres documents contractuals. I 4. Seguir la tramitació reglamentari de l'expedient. Passam a votació. Vots a favor. 10 vots a favor, vots en contra i abstencions, 6 abstencions. Donem per finalitzat el ple i vos desitjant molt bones festes de Nadal.